El proper diumenge els catalans estem convocats a les urnes per escollir els nostres representants a la Generalitat de Catalunya. Sis pretencs intentaran obtenir el seu escó al Parlament de Catalunya. Seran per ordre de llista amb Antonio Gallego per Vox, na Cristina Simón per Izquierda en Positivo, la Esther García per el Prat en Comú, en Miguel Ángel Ochoa pel Partit Popular, el Gerard Valverde per Junts per Catalunya i en Jordi Verd per Esquerra Republicana de Catalunya. Des del Dia Televisió ens hem posat en contacte amb tots sis perquè tal que ens expliquin als ciutadans quin és el seu projecte pel nostre país. Només na Cristina Simón no ha contestat a la nostra petició. Tant de bo amb aquesta entrevista els hi podem ajudar a aclarir el seu vot. La primera pregunta que volem fer als candidats és qui són, d'on venen, on van, quina és la seva trajectòria vital i política. Hola a totes i a tots que ens esteu veient a través del dia.tv. Jo sóc l'Esther García, tinc 27 anys, sóc del Prat de Llobregat de tota la vida. Actualment estic fent de regidora a l'Ajuntament. Sóc la regidora de Govern Obert, de Memòria Històrica i de Participació. He cursat estudis universitaris en Ciència Política per la Pompeu Fabra i actualment doncs, continuo formant-me en un màster en Gestió Pública. Per la meva experiència laboral, sí que és cert que, com totes les persones joves, doncs, tenim moltes dificultats per la nostra inserció laboral actual i per això doncs, bueno, fins ara la meva experiència laboral retribuïda ha sigut doncs, treballant com a administrativa auxiliar en una escola de negocis privat. La meva trajectòria política ha estat sobretot doncs, de militància de base, primer en iniciativa, després amb els comuns, i ha sigut una trajectòria doncs, molt de la base militant, no? Del treball a cada dia, amb les persones, amb la ciutadania i també doncs, amb totes aquelles persones doncs, que conformem doncs, ara mateix doncs, Catalunya en Comú i anteriorment Iniciativa i anteriorment el PSUC. També soc sòcia de l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme, una associació amb la qual des de l'antiga Joves d'Esquerra Verda en teníem molta relació i també doncs, participo dintre d'un projecte amb el Wikiprat i també amb l'Ajuntament del Prat, sobretot per la part del Centre Cívic, la Palmira, que treballa en el projecte de Wikidones, que és donar a conèixer totes les dones pretenques a la Wikiprat per així també doncs, guanyar la visibilitat de les dones dintre del món digital. Per la part de la militància més juvenil i de més, vaig estar participant a Joves d'Esquerra Verda, on el qual vaig tenir doncs, diferents responsabilitats dintre de la militància, i doncs, vaig estar durant un període breu de temps, però molt intens i molt profitós i molt valuós per mi, dintre la coordinació de Joves d'Esquerra Verda, que és el referent juvenil europeu al nivell català dels Verds Europeus. Bueno, me llamo Antonio Gallego, muchos de vosotros me conocéis, he sido una persona que me he dedicado durante muchos años a la actividad política, he sido concejal del Ayuntamiento del Prat durante 16 años, diputado en el Congreso, en el Parlament y en la Diputación de Barcelona otros tantos, y después de 6 años en la actividad privada donde creé mi propia empresa, he decidido, digamos, dar un paso adelante y aceptar el ofrecimiento que me hizo Vox para formar parte de la candidatura electoral para estas elecciones al Parlament de Catalunya. Voy como número 2 en estas elecciones, por lo tanto tengo altas probabilidades de poder representar a la ciudad del Prat y a todos los catalanes en el Parlament de Catalunya y desde nuestro grupo político lo que vamos a defender en líneas generales, como bien saben todos ustedes, es acabar con el procés, mantener a los golpistas en prisión, que se cumpla la ley, que haya orden, vencer a la pandemia poniendo los suficientes medios sanitarios, luchar contra la inmigración ilegal, las mezquitas fundamentalistas, la inseguridad ciudadana, entre otras cuestiones.
Bé, mira, jo des dels 17 anys soc militant d'Esquerra. I vaig escollir Esquerra perquè m'inquietava el tema d'això, de tenir un país propi, un estat propi, i vaig començar per aquí. Però abans d'entrar a la política, per desgràcia, quan mon pare va morir, jo vaig començar a treballar i sóc electricista de professió. Aleshores porto una experiència de tema elèctric molt gran i, bueno, i ara s'ha compaginat perquè al final hi ha caigut, com ha caigut molta part de la nostra ciutadania, a l'atur. Doncs jo vaig tenir la gran sort de poder-me agafar a la dedicació parcial com a portaveu de l'Ajuntament i, bueno, i ara m'estic dedicant com a portaveu de l'Esquerra Republicana. Què és el que més destaco d'Esquerra? Sobretot el tema del carrer, trepitjar el carrer, parlar amb la gent. És a dir, som la gent que està amb la gent perquè som la gent normal. Volem ser aquells que escolten a tothom i que transmetem a dins del ple de l'Ajuntament doncs, tots els seus problemes per intentar ajudar i solucionar-los. I aquest és el nostre objectiu principal. Soc en Gerard Valverde, tinc 31 anys. Jo vaig entrar a política ara farà gairebé 10 anys. Vaig entrar amb una candidatura que en aquell moment proveníem del segon tripartit. Em vaig implicar en política, doncs creia que era important que a Catalunya hi hagués un canvi. Em vaig implicar amb el que era la formació de Convergència Democràtica, amb la candidatura municipal del Jordi Gili i donant suport a aquella candidatura que jo creia que era la millor per la ciutat. Vaig fer aquest paper després de molts anys de mirar-me la política des de fora, que és el que fa la majoria de la població, i vaig decidir implicar-me i començar a canviar coses. A partir d'aquí, professionalment, jo no m'hi dedico a la política, això és una afició que ho fem com la majoria de la gent que s'hi dedica o que participa a la política de manera passional, vull dir, per ajudar les persones i per contribuir a millorar la nostra ciutat. Em dedico professionalment al sector de les finances, concretament a l'emprenedoria, i a la inversió en startups, actualment en salut digital. Junts per Catalunya és una nova formació política que neix de l'esperit de l'1 d'octubre, neix de l'esperit de Junts pel Sí, amb aquesta idea transversal de fer política per aconseguir un objectiu comú, que és la independència de Catalunya i la plena sobirania. Nosaltres, com a Junts per Catalunya, hem aplegat persones de diferents ideologies dins d'aquest centre ampli que creiem que és el més representatiu de la política catalana. I ha nascut com a partit oficialment, ara farà uns mesos, amb un congrés, el primer congrés que es celebra, no?, a la història, no?, de Catalunya, no?, digital, per la situació de pandèmia, però ha nascut amb aquesta circumstància i amb aquest esperit. Pues muy bien, muy buenas tardes, gracias por esta entrevista y quería deciros, pues yo soy Miguel Ángel Ochoa, soy el candidato del Partido Popular por Cataluña en la provincia de Barcelona en el número 29 y soy pues concejal hasta la última legislatura de este ayuntamiento desde 2003 al 2019. Tengo una formación preparada en logística y seguridad, he sido director de tráfico y director de seguridad y me presento con una intención que es mejorar la política en Cataluña. Creo sinceramente, durante muchos años lo he considerado que el Partido Popular era el mejor partido y ahora, pues algunos errores que han cometido mi formación a la que yo represento, quizás no pueda decir que es el mejor partido, pero sí que puedo asegurar y estoy convencido de ello, de que es el mejor de todos los que se presentan a las elecciones. El Partido Popular es el único que habla de los problemas reales, el único que habla de convivencia, el único que habla de lo que afecta a los ciudadanos y no de procés, no de radicalización y no de algo que creo que sobra, que es el enfrentamiento, que es el conflicto y que tenemos que dejar pasar página de ello. La segona pregunta que els hi volem fer és quines són les línies principals del seu programa electoral? Per resumir-ho d'alguna manera, Junts per Catalunya, si ho hem de descriure amb tres punts bàsics, nosaltres, primer de tot, el que volem és mantenir viu la flama de l'1 d'octubre. No? Aquest esperit de persistir que representen perfectament
el president Puigdemont, que encapçala la candidatura, però també els nostres presos polítics, en Jordi Turull, en Josep Rull, en Quim Forn, però també la resta de presos polítics. No? Aquest esperit de mantenir la flama de l'1 d'octubre és el que principalment, no?, vol representar Junts per Catalunya. Però, per altra banda, nosaltres també volem esdevenir un govern fort. Amb aquesta legislatura hem vist, vull dir, que entre els socis del diferent govern, del nostre govern, hem tingut discrepàncies. Necessitem, vull dir, que la població aposti decididament per Junts per Catalunya. Doncs les carteres que hem gestionat les hem gestionat bé per la ciutadania. I en tercer lloc, salut, evidentment. Hem patit una pandèmia, aquest 2020 ha sigut transformador en molts aspectes i un dels punts més importants de la nostra proposta política és incrementar la partida de salut a través de testos massius, a través de cribatges, a través de totes les mesures pertinents, no?, per provocar, no?, que sortim el més aviat possible d'aquesta situació de pandèmia. El programa electoral del Partido Popular, un programa pensado en las personas, un programa pensado, como decía antes la primera pregunta, en los problemas reales de la ciudadanía y se basa en reducción de impuestos. No podemos ser la comunidad autonómica que más impuestos paga. Se basa en la defensa de la propiedad. No puede ser que Cataluña sea la comunidad autónoma donde más ocupaciones haya de España, donde defendemos la educación concertada, defendemos la educación especial y defendemos la educación de elección de los padres en la enseñanza. No puede ser que Cataluña vuelva a ser la única autonomía donde los padres no puedan elegir la educación de sus hijos. Fundamentalmente, el Partido Popular se presenta, como digo, con bajada de impuestos, con más seguridad, seguridad jurídica y seguridad física. No puede ser que Cataluña tenga los índices de delincuencia que se están incrementando, sea Barcelona una de las poblaciones de España con más índices de delincuencia, no de España, sino de Europa. Y el Partido Popular se presenta con un programa ganador, un programa capaz de cambiar las tendencias que desgraciadamente en Cataluña se están dando y en la provincia de Barcelona se están dando, y un programa que, si sale elegido, será un antes y un después de una Cataluña que volverá a ser lo que era, motor económico de España. Nosaltres, i jo sobretot, el que vull destacar són tres punts. Un és el de la gratuïtat de l'escolarització de 0 a 3 anys per tots els infants de Catalunya. El tema és la Conselleria de Feminisme i d'Igualtat, i sobretot l'altre és la Conselleria d'Acció Climàtica. És a dir, pensem que aquests tres punts són forts a nivell de país i són forts fins i tot a nivell local. Pensem que amb aquesta escolarització gratuïta tindrem l'oportunitat de donar als nostres infants les mateixes oportunitats per tothom. I quasi podríem dir que és d'obligació tenir aquesta conselleria d'acció mediambiental, perquè fins i tot al Prat ja s'ha designat una declaració d'emergència climàtica i el que cal és fer aquest tipus de polítiques en totes les àrees. I l'altre punt important per nosaltres és la Conselleria de Feminisme i Igualtat. Penso que s'han d'aplicar polítiques a tots els departaments des de la Generalitat, des del govern, per procurar que aquesta igualtat home-dona sigui transversal i sigui real. Fins ara sempre tenim una igualtat formal que no és real i nosaltres la volem fer real. No pot ser que existeixi encara una bretxa salarial, no pot ser que les dones siguin les úniques que es dediquen al tema de cures. Hem de procurar que tot això sigui transversal i des de qualsevol política que es faci pensant portant les ulleres liles. Bueno, el partido Vox va a defender en el Parlamento de Cataluña que se reduzcan los impuestos. En la actualidad Cataluña es un auténtico infierno fiscal. Sufrimos más de 15 impuestos propios, cosa que en el resto de comunidades autónomas la media es de 3. Vamos a prometer y estamos defendiendo la supresión del impuesto de sucesiones, el impuesto también de patrimonio y la reducción del tramo marginal del IRPF, ¿no?, del impuesto sobre la renta. Como decía anteriormente, para nosotros es una gran prioridad crear empleo. En Cataluña actualmente hay 537.000 parados, muchos de ellos en la ciudad del Prat, y por lo tanto es muy importante darle facilidad a las empresas para que se instalen en Cataluña, reduciendo los impuestos, reduciendo burocracia y otras acciones
con el fin de que se pueda ir reduciendo, como decía antes, el número de parados en el Prat. Hay muchísimos parados, muchísimas personas que están sufriendo ya las colas del hambre, miseria, mucho ERTE, y también, por descontado, vamos a solicitar a partir del mismo lunes que viene que todos los comercios y todos los bares y restaurantes de Cataluña se pueden abrir. Todos los trabajos son esenciales, todo el mundo tiene derecho a llevarse el pan a su casa, y las restricciones que está imponiendo en la actualidad el gobierno de la Generalitat son absolutamente irresponsables y están condenando a muchos comerciantes y autónomos a la ruina. También, como he dicho antes, vamos a dar la batalla contra los narcopisos, los ocupas y todas aquellas personas que no estén aquí viviendo en nuestra comunidad autónoma de manera ordenada y legal. La ley ha de estar por encima de todo, la convivencia y la paz social la tenemos que garantizar, y para ello también será muy importante, lógicamente, que apostemos por más plazas de agentes de policía que velen por la seguridad en nuestras calles. Els nostres punts principals que creiem que marquen la diferència respecte a altres candidatures és que nosaltres ataquem de ple l'emergència climàtica que estem vivint actualment. Sobretot el que busquem és, per una banda, crear la vicepresidència de transició ecològica, que és superimportant per impulsar totes les polítiques mediambientals que necessitem per poder pal·liar els efectes del canvi climàtic, dotar també d'una operadora pública en matèria d'energia, en matèria d'electricitat, igual com l'hem fet també en el Prat o que estem treballant actualment, doncs que també a nivell de Catalunya també puguem tenir una operadora pública d'electricitat que ens ajudi a acabar amb els monopolis, que sigui participada per tota la ciutadania que en formen part, per la comunitat local d'energia que en formi part, i que també ens permeti també poder lluitar contra la pobresa energètica. I una altra proposta que també portem és la rehabilitació dels nostres barris, creant una nova llei de barris, com ja vam tenir el 2006, que van remodelar o que van millorar moltíssim del barri de Sant Cosme, doncs tornar un altre cop a portar endavant aquesta política, una política que sigui també una lectura, una lectura en clau climàtica i en clau d'estalvi energètic i d'accessibilitat en els nostres barris, no només en els nostres habitatges, sinó també en el nostre espai públic, en les nostres places, els nostres carrers, els nostres equipaments públics, que ens ajudi, doncs, a poder tenir una ciutat molt més accessible i que també sigui una ciutat sostenible ambientalment. També una part també molt important, i que l'hem viscut sobretot en aquesta crisi de la Covid, ha sigut el desmantellament de la sanitat pública. Mai més ens podem permetre retallar en una cosa tan bàsica per l'estat de benestar com és la nostra salut, i també les condicions laborals dels professionals que estan treballant a favor de la nostra salut. Per això proposem l'augment fins al 7% del PIB a la inversió que la Generalitat fa en matèria de salut, un pacte nacional també de la salut per revertir totes aquestes retallades que hem patit, i també millorar les condicions laborals de tots els treballadors i treballadores que s'han deixat la pell en aquesta pandèmia, que no són herois, sinó que són treballadors i treballadores que han de rebre un sou digne i tenir unes condicions laborals dignes, sobretot també perquè són les persones que ens estan cuidant. I la tercera pregunta que els volem demanar és: en què ens beneficiarà els pretens el fet de que ells hi siguin al Parlament de Catalunya? Quines propostes porten per la nostra ciutat? Sí, bueno, a la pregunta en què se beneficia el Prat, si jo resulto elegido, bueno, he de decir que soy el único candidato, el único pratense con posibilidades reales de formar parte del próximo Parlament de Cataluña. Por lo tanto, una ventaja en este sentido de votar a Vox es que tendremos a una persona en el Prat, en este caso yo, que humildemente podrá llevar las cosas y los problemas de los pratenses al Parlament en primera persona, sin tener que explicárselo a un tercero de otro pueblo, de otro municipio. Nosotros aquí vamos a poner mucho el acento en cuatro cuestiones. En la vivienda, la Generalitat de Cataluña tiene que promover muchísimas más viviendas a precio asequible para que especialmente jóvenes y personas mayores y personas con discapacidad puedan acceder a esas viviendas.
En segundo lugar, como decía antes, queremos más convivencia, más civismo, menos delincuencia y por lo tanto vamos a dotar a las plantillas de Mossos de Escuadra de más agentes y como decía antes, el empleo es una de las grandes prioridades, lógicamente más allá de lo que es superar la pandemia, ¿no? El norte y el sur, especialmente el sur y el entorno aeroportuario de nuestra ciudad, disponen de mucho suelo industrial para que grandes empresas, grandes corporaciones se puedan situar en nuestra ciudad y puedan generar el empleo que necesitamos. Aquí la mejor política social siempre es crear empleo, es permitir que la gente pueda trabajar. Eso ayuda a reducir muchísimos problemas presupuestarios y muchísimos problemas sociales. Y es ahí también donde vamos a poner todo nuestro empeño. Vamos a trabajar, por tanto, en el desarrollo urbanístico del sur de la ciudad, Prat Sur, entorno aeroportuario, todos los terrenos vinculados y colindantes al polígono pratense para que se puedan instalar empresas de manera ágil y efectiva. Si jo sortís com a diputada, crec que un dels majors beneficis que tindríem com a ciutat, per una part, tindríem la Generalitat que els municipis i el Prat es mereix, perquè els municipis ens hem trobat molt sols en moltes matèries, des d'habitatge, des de transició energètica i lluita contra el canvi climàtic, com a ajuntament, no només com a institució, sinó també com a ciutadana, també ens hem sentit molt sols amb la Generalitat i les seves polítiques. Pel que fa a quines són aquelles propostes que podrien millorar o que podrien beneficiar el Prat, doncs clarament és la nostra aposta ecològica i ecologista en la nostra campanya, no? i en el nostre projecte de país per Catalunya. Mireu, hi ha moltes candidatures que estan proposant moltes coses a fer, però realment els que som conscients del fràgil equilibri que manté la ciutat del Prat respecte a totes les infraestructures verdes que té al seu voltant, com són els espais naturals, els espais agrícoles, que són superimportants també per l'alimentació sostenible i de proximitat, com també de totes aquelles infraestructures grises de ciment, com és l'aeroport, el port, som l'única candidatura que realment som conscients del fràgil equilibri que estem sostenint dintre del nostre territori, que a diferència d'altres candidatures, com la del PSC, que proposen amb el Lucena ampliar doncs, l'aeroport i continuar creixent el ciment per sobre de les nostres possibilitats de sostenibilitat dintre del territori, doncs nosaltres som un dels que fermament defensem que el Prat ha de continuar tenint el seu equilibri, un equilibri fràgil, molt complex, però que l'estem mantenint i això jo crec que és un dels trets diferencials de la nostra candidatura en detriment d'altres candidatures que han defensat projectes com l'Aerovegas, que continuen defensant aquest tipus de projectes a altres parts del territori, com ha sigut Barcelona World o un altre projecte també que ha canviat el nom també cap al Hard Rock o alguna cosa d'aquest tipus també, però que continuen sent projectes que encara així busquen posar ciment sobre totes aquelles zones verdes que tenim al nostre voltant, basades també en un model productiu totalment precari en termes de condicions laborals i també en el seu valor afegit dintre de la nostra economia. I som realment l'única candidatura que vam defensar estar en contra de l'Eurovegas, que ens hem posicionat en contra de l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport del Prat i som els únics que realment defensem el Prat tal com el coneixem actualment. En Comú Podem som la garantia de que això que us estic explicant ho farem, perquè allà on hem governat hem demostrat que ho hem fet. I la Jessica Albiach és la millor candidata que tenim ara mateix per governar la Generalitat i tenir la Catalunya que realment ens mereixem tots els catalans i catalanes. Bé, escolteu, per ser realistes, m'he afegit amb aquesta candidatura perquè crec que el Prat i la nostra ciutat havia d'estar representada. El Prat és un dels hubs logístics més importants de tota Catalunya. Vull dir, amb els anys 80 a Catalunya es van dissenyar tres grans àrees de desenvolupament econòmic. Una estava al Vallès, una altra estava a Glòries i l'altra era aquí al Prat. Evidentment, tenim el port, tenim l'aeroport, tenim l'entrada a Barcelona, la capital de Catalunya, i per tant nosaltres al Prat som la porta de Catalunya. I la meva presència a les llistes de Junts per Catalunya és bàsicament per simbolitzar
el fet de que el Prat es té en compte, el Prat és una ciutat important i això és el que jo represento amb aquestes llistes. A partir d'aquí nosaltres hem elaborat un programa territorial, de fet el que és de la província de Barcelona m'han encarregat jo, amb una sèrie de propostes específiques per cadascun dels municipis. Nosaltres al Prat hem introduït la qüestió de l'estació de Renfe, el desenvolupament de l'àrea logística de l'aeroport, la protecció dels espais naturals, el manteniment de tota la zona del passeig del riu i tota una sèrie d'inversions pendents, no?, com l'allargament de la línia 1 i la finalització de la línia 9, que també ens afectaria de manera proporcional al Prat. Sabéis, quien me conoce, que no me gusta mentir y pensar en estas elecciones que yo pueda ser diputado yendo en la lista en el número 29 será, si no imposible, como mínimo muy complejo. Pero es verdad que cuando gobierna el Partido Popular, al Prat le va bien. Y tenemos muchos casos que podemos confirmarlo. Tenemos el caso de la ampliación del aeropuerto, donde se hizo, gracias a un acuerdo del Partido Popular, una ampliación consensuada con el territorio y no se impuso como se pretendía o como han pretendido otros gobiernos de otras formaciones que han gobernado en España, de ocupar un espacio natural o incluso, como se habla ahora, de atacar a nuestra maravillosa playa. Cuando gobierna el Partido Popular tenemos una desalizadora, tenemos una depuradora que dan unos beneficios, no solo al Prat, pero sí al entorno, pero que revierte una mejora de nuestra ciudad, los espacios naturales, el camino del río, todo se consigue gracias a los acuerdos que ha tenido este gobierno municipal, pero gracias a que el gobierno de España no ha impuesto una posibilidad. Cuando gobierna el Partido Popular en España, en el Prat, se mejora. Nuestra última propuesta, que era una propuesta estrella, era el proyecto EVA, que ahora los socialistas lo han convertido en ABLO. Ese proyecto, que era un antes y un después para nuestra ciudad, significaba 1 millón de pasajeros, de turistas por nuestra ciudad. Comercio, ocupación, riqueza, beneficios fiscales y económicos para el Prat. Los socialistas, como siempre que gobiernan, se olvidan del Prat, lo castigan y se llevaron ese ABLO en una reforma un poco cutre y pachanguera a Sanz, una Sanz colapsada, y se olvidaron del Prat. El compromiso del Partido Popular es que si gobernamos en la Generalitat, algún día, no tardaremos mucho, gobernaremos el gobierno de España, volveremos a enfocar ese proyecto que será, como digo, un antes y un después, será el revulsivo para el Prat Nord, será el revulsivo para el plan de estación y será el revulsivo para los comerciantes, para los ciudadanos y para la ocupación. Fundamentalmente, el Partido Popular sabe generar empleo, lo hemos demostrado, 7 millones de empleos hemos creado cuando ha gobernado España y el Partido Popular, si gobierna Cataluña, creará empleo de calidad para el Prat. Aviam, jo quan m'he presentat a candidat és perquè penso que tinc la força i tinc les ganes de lluitar tant per la nostra ciutat com per la comarca. Pensem que la nostra comarca és una de les que està més castigada. La nostra ciutat és una de les que està més castigada en infraestructures. Un dels motius principals per dir d'aquí no avançarem és amb el dir no a una ampliació d'un aeroport. S'ha d'estudiar molt bé qualsevol possibilitat que diguin, però inicialment és no a l'aeroport. Per altra banda, és tot el tema de... El que deia una mica com a força col·lectiva de tot el país és l'escolarització dels infants de 0 a 3 anys. Això és important. Al Prat hem de donar solució a tots els nostres infants perquè tinguin les mateixes igualtats, les mateixes oportunitats de vida i, sobretot, que puguin avançar cap a un futur molt millor per tothom.